Bé, bon dia. En nom meu i el de la Sala Rossinyol és un plaer poder-vos convidar a la inauguració de l'exposició Veïns, que és un recorregut pel carrer de la meva infantesa, vist des de dos angles diferents. Un de més proximitat, d'uns espais de colors més plans, més propers, i un altre amb una perspectiva més llunyana, amb uns colors combinats calidoscòpicament per a venir a representar aquesta perspectiva que ja et dona la vida al cap d'uns anys. El proper dia 7, a les 7 de la tarda, esteu tots convidats a la Sala Rossinyol a la inauguració de l'exposició Veïns. Recordeu, el 7 a les 7. Adeu.